us presentem un nou producte, les cookies de llavors. Són unes galetes de paper que fan els usuaris del SOI de l'Associació Catalana d'Integració i Desenvolupament Humà i ara l'Aina us explicarà millor el seu projecte. Hola, soc una usuària del SOI d'Inserció de la CIC, estem a Gràcia. Som 25 persones, fem paper reciclat, fem llibretes, cookies. Aina, ens pots explicar com feu les cookies? Elaborem jo i un company d'aquí i fem la pasta, que és posar paper d'un color o de diversos colors, i quan està feta es comença a fer el paper. I ens pots dir què és el que més t'agrada de participar en aquest projecte? Ens les compren i ens diuen macos, que xulos, i ho feu molt bé, i això a mi m'omple d'orgull. Ara, l'Alejandro, el Carlos i el Francisco ens explicaran com plantar una cookie per aconseguir la nostra planta. S'ha d'agafar la cookie i la submersió en aigua durant 30 segons. Ponemos tierra, hondo. Agafem la cookie de l'aigua i la fiquem a la terra. Ponem una capa de terra molt fina. Agafem, quan anem regant fins que les llavors gimin. I poden trigar entre 1 i 3 setmanes. I d'aquí poc tindrem la nostra planta. Ja esperem que surti les llavors. I així és com queda el paquet de cookies un cop envasat. Si voleu col·laborar en aquest projecte, ho podeu fer tot adquirint un paquet de cookies a la nostra pàgina web o bé al forn de Jorba Xarculant. Properament també hi haurà aquest paquet en altres punts de venda arreu del territori.